Barcelona ha estat l'escenari de la primera jornada internacional Agora de les Ciutats, una trobada del municipalisme mundial i ha assistit representants d'Amèrica Llatina, Nord d'Amèrica i de la regió mediterrània, anomenada els reptes estratègics del futur de la governabilitat local. Al llarg de diverses xerrades s'ha posat de manifest la necessitat d'enriquir la política municipal a través de la posada en comú. Barcelona creu fermament en la necessitat d'establir aquest diàleg, Data y de colaboración entre ciudades para tal de que podamos intercambiar con i y ayudarnos mutuamente. Somos ciudades distintas con problemas comunes. Y bueno, todos yo creo que aquí hemos eh, hecho un esfuerzo por construir una, una visión compartida. Nosotros hemos aprendido de Barcelona, es una ciudad eh, número uno. que cuida su historia. Nosotros en Miami no tenemos mucha historia, es una ciudad joven, eh, pero la forma eh, amorosa y meticulosa eh, en que ustedes cuidan eh, su historia es verdaderamente eh, extraordinaria. El paper clau de les ciutats per encarar el futur ha estat un dels temes centrals. De fet, per l'alcalde de Barcelona, són l'instrument més important per sortir de la crisi.